Però non so da molto nuovo juntos. Cada banda. Lori, podeu fer-ho. Lori, Podeu fer-ho. Lori, on salteu?
Venga. Ahí. Merci, eh? Venga. Una foto amb la... Espereu. Aigua. Sí, ara els demano. Merci, eh? Josep Maria. Cerveses, voleu? Us han donat coca i xocolata, Sí, això? gràcies. Posa't-hi, Jordi. Ja fa 20 anys? 20 anys d'aquella fatídica nit del divendres de Patum del 2005? Barret Blau? De què em parles, vella? Sí, home, sí. D'aquella nit que ens van prendre el Josep Maria i Santa, sense cap mena d'escrúpols ni miraments. Ostres, ja fa 20 anys? Oi tant que ho recordo. Aquell any havia saltat amb mi, el Barret Blau, que com sempre havia dit, era el seu somni. Sí, jo també ho recordo. Sobretot com era ell, un noi alegre, honest i molt generós, que sempre donava salts només per veure la cara de satisfacció dels saltadors en acabar, i també de la seva manera de saltar, que Déu-n'hi-do com saltava. Jove? Sí, en terra morts. Nosaltres, els nans, tenim el privilegi de veure el pas del temps amb el do de la immortalitat. Però petums com aquella sempre et queden a la memòria. I el que encara tinc molt present és la unió que van fer totes les comparses per a poder suportar aquell dol tan sentit i inesperat. I això diu molt de com era el Pep. Per això, avui, amb els vestits que ell portava, fem aquest salt per tu, Josep Maria, que siguis on siguis, ens mires i ens animes a saltar. Cridant totes les teves forces. Aire, que això ja s'acaba. Una forta abraçada de part dels meus nous. T'estimem i et trobem a faltar.